Hola, bon dia a tothom. Què tal? Com esteu? Mireu, nosaltres ens hem llevat molt d'hora avui. Estem baixant per aquests corriols des de dalt del coll del Portilló a la Val d'Aran, entremig d'aquestes abatoses immenses, espectaculars, molt màgiques, perquè tenen un sotabosc que als ulls de les persones que fem Garrotxa, Ripollès, Empordà, doncs se'ns fa molt especial, perquè són sotaboscos lliures d'enfiladisses, d'arítjols, de bardisses, i això el fa realment molt especial. Fa estona que estem baixant, no hi ha ningú, que això encara el fa més màgic, i caminem sentint les nostres passes, perquè de fet és que no ens hem creuat a ningú en tota aquesta estona. No sé si us heu parat mai a pensar quina és la vostra sensació quan entreu a dins un bosc, si sou imperceptibles, si us adoneu que feu soroll o intenteu no fer-lo, intentar passar discretament d'una manera invisible, perquè hi ha animals, estic pensant com el cabirol o el cérvol, que són especialment sensibles a qualsevol esclafit. Han desenvolupat una musculatura molt especial, sobretot a la part de les oïdes. Tot el cos sempre està en tensió, en una fase d'alarma, però concretament a la part de les oïdes, a les orelles, ells són capaços de moure-les, de moure aquestes orelles, per detectar l'origen del so, de qualsevol soroll, i poder sortir disparats com una molla en una acció completament instintiva, pràcticament, per foragitar-se dins i refugiar-se dins un bosc. Hi ha animals que han desenvolupat d'una manera diferent, no contrària, però sí que d'una manera diferent, precisament per passar, espera que passem per aquí, precisament per passar desapercebuts. Tenen uns peus més petits, segurament han desenvolupat uns coixinets que els fa molt difícil poder-los sentir, perquè els protegeix d'aquest impacte, d'aquest esclafit de fulles. Això els fa especialment difícils de poder seguir i de poder estudiar, perquè són uns autèntics fantasmes del bosc. Per conèixer la seva existència en els nostres boscos, es fa necessari el suport d'aquesta tecnologia que ha anat avançant i ha anat evolucionant, aquestes càmeres de fototrampeig o eines de detecció que faciliten el treball de totes les persones que estudien en profunditat el bosc per elaborar estadístiques, per elaborar mapes de biodiversitat, perquè si no seria impossible de conèixer l'existència d'aquestes espècies. I se'm fa molt curiós i m'esgarrifa també pensar que a mesura que la ciència, la tecnologia, els estudis de recerca evolucionen per conèixer precisament amb més profunditat els nostres boscos, com la biodiversitat dels nostres boscos està fent passos de gegant en un sentit contrari. Tenim, com ja sabem, una pèrdua d'espècies molt important. Per tant, si ens voleu seguir avui en aquest camí estret, però infinit, sigueu benvinguts i sigueu benvingudes, perquè comença el Pas dels Llops. Avui tenim molta feina per seguir fantasmes i no és un exercici fàcil. Veurem com ho fan els experts i quines eines utilitzen. Perquè avui, al Pas dels Llops, fantasmes del bosc. Perseguirem un fantasma en particular, el fantasma dels anells. Doncs avui, al Pas dels Llops, el gat salvatge, el gat fer. Hi ha projectes de seguiment del gat que van des de l'Aran fins a les Guilleries. I avui farem un gran recorregut. Perseguirem el gat de punta a punta del país. Doncs va,
Seguim pendent avall perquè baixarem gairebé a tocar a Bossòst. Doncs va, ara anem baixant fins a aquest punt de trobada on hi ha l'Alberto, que és un dels tècnics que fa el seguiment del nostre protagonista d'avui, el gat Fer. L'Alberto és tècnic d'Aran per a Natura i avui els coneixerem. Va, d'aquí una estona, jo crec que ja estic arribant, estic aquí enmig dels prats. Bé, anem tirant cap allà, ja veig un camí per allà. A veure... Sí, mira. Ja el veig. Alberto! Alberto! Hola, Alberto. Hola, Miquel, ¿qué tal? ¿Cómo vas? ¿Qué tal? ¿Qué fas por aquí? Pues mira, aquí revisando un poquillo las cámaras de fototrampeo del gato. Ostres, a veure quines imatges que tens aquí. Bueno, pues mira, aquí justamente nos ha salido un gato salvaje. Estamos ahora mismo por la zona del Portillún, que tenemos ya varias cámaras por aquí colocadas. Y mira, y justamente con la revisión de este mes, pues mira, hemos tenido suerte y nos ha salido uno. Así que ni tan mal. Esteu fent, vosaltres, a veure, anem a pams. Vosaltres sou d'Aran per a Natura, sou una associació i esteu fent seguiment del gat. Suposo que entre altres coses... Sí, por ejemplo, también llevamos como 10 años haciendo ya el seguimiento del lirón gris, hacemos tema de SOC, hacemos, a ver que no se me olvide nada, tema de murciélagos, también alguna cosilla con el censo simultáneo, con toda Cataluña. Luego, y estos años, pues mira, vamos a empezar con nuevos proyectos, que ya se irán viendo en el Instagram, no voy a hacer ningún spoiler, así que... Doncs la gent que us segueixi per Instagram. Sí. Com us dieu a Instagram? Recorda-m'ho. Aran per a Natura. Sí, Aran, todo junto. Vale, perfecte. Sí, sí. ¿Cuánta gent sou a Aran per Natura? Pues mira, ahora aproximadamente seríamos unas 10 personas, así que somos un grupo majo. Déu-n'hi-do. Escolta, i el gat Fer, com el descriuríem? Més com un gat domèstic, més gros, gris, més aviat amb tonalitats grises, amb la cua anellada, que això suposo que és la característica que vosaltres definiu d'una manera més clara. Les orelles també són diferents? Mira, si te cuento un poquillo. Sí. La cosa es que con el gato salvaje, a lo que dices de la cola anillada, y luego también lo que te dice muy bien lo que es un gato salvaje, es que en la parte de atrás, en la nuca, le salen 3 líneas negras que se juntan justamente lo que es en la espalda y crean una línea dorsal hasta la cola. Que eso también te va a decir que es gato salvaje. Y no tiene tantos colores como puede ser un gato doméstico, ¿no? Que ahora me sale naranja, ahora me sale negro, ahora no sé qué, ahora no sé cuántos. Es totalmente gris, y gris-negro. Y es verdad que luego se han encontrado algunos ejemplares que son un poquito más blancos, pero bueno, que lo normal és gris i negro. És a dir, la característica principal per diferenciar-lo és veure si té les vèrtebres marcades bé, diríem vèrtebres perquè és la dorsal, no? Diguéssim, i la cua anellada. Serien les característiques. Quina propietat així especial tindria? Bona oïda, bona vista, olfacte... Suposo que les urpes retràctils com un gat, i viu al bosc caducifoli, alta muntanya. On te'l trobaríem, un gat? Mira, pues la verdad es que los hemos encontrado casi en todos los sitios. En tema, te lo voy a decir, en hayedos, los hemos encontrado en abetales, los hemos encontrado un poco distribuidos por todo el Valle de Arán. Donde sí que, bueno, por ejemplo, nosotros en el momento que contactamos nosotros con el Grup Félix y el Zoo de Barcelona, sí, lo que nos dijeron es que teníamos que buscar mosaicos. Que mosaicos les gustaba una zona con pedregal, un bosque relativamente cerrado y luego prados. Porque ¿qué pasa? Que al final estos animales lo que hacen es ir a comer los micromamíferos, porque dicen que más o menos el 80% de su alimentación son micromamíferos. O sigui, el seu paisatge ideal seria el paisatge mosaic, que hi hagués una mica de tot. Sí. Carai. I abans que fèiem la descripció, ara estic pensant, estem aquí a l'Aran, però el gat de l'Aran, el gat silvestre de l'Aran, és igual al mateix que el podríem trobar al Ripollès, per exemple? Sí, al fin y al cabo... No tindria diferències d'aspecte? No. A lo mejor
se podría, bueno, podría cambiar un poco en el pelaje de invierno, ¿no? Porque al fin y al cabo aquí en el Valle de Arán el invierno es muy duro. Estamos al fin y al cabo, estamos en pleno agosto ahora mismo y estamos casi con jersey. Entonces el pelaje a lo mejor sí que es verdad que varía un poquito con el tema del Ripollès o en la Garrotxa o cosas así. I ara amb el canvi climàtic encara més. Sí, Que sí. suposo que també, com tothom, deu estar bastant afectat el gat silvestre pel canvi climàtic, en aquest sentit, no? Sí, bueno, al final todas las especies están viendo afectadas por el cambio climático, pero sobre todo el problema que tiene el gato salvaje es el tema de la hibridación con el gato doméstico. La cosa es que el problema que tienen en Escocia, que se dieron cuenta, es que tienen gato salvaje, porque se ve gato salvaje, pero realmente la pura sangre de gato salvaje se está perdiendo por el tema de la hibridación con objetos domésticos. Es por eso que todo este seguimiento de gato salvaje aquí en Cataluña, cosas así, es realmente para saber tanto el porcentaje de hibridación como realmente la población, porque es un animal que casi está, bueno, que casi no se ha investigado. Entonces, pues mira, ya ahí entramos nosotros. I escolta, i llavors com feu aquests seguiments? M'imagino que com aquesta càmera hi deuen haver moltes més, però quin tipus de seguiment es fa? Pues mira, al final lo que hacemos nosotros aquí en el Valle de Arán, de normal en toda Cataluña hacen fotografía, ¿no? Y entonces eso, nosotros tenemos colocadas desde la zona de Barradós hasta más o menos la cantera de Les, unas 12 cámaras cedidas por el Zoo de Barcelona y dos privadas nuestras. Entonces luego aparte lo que hacemos son transectos, que vamos por la montaña recogiendo excrementos de gato, sí, porque bueno, hay que saber diferenciar si es gato o es zorro porque la diferencia es mínima. Y mira, y el año pasado por ejemplo recogimos 18 excrementos y la verdad es que el porcentaje de hibridación, porque la cosa es que luego se lleva a la Universidad de Barcelona, y ellos luego sacan sus cosas, ¿no? Rollo de genética, rollo de macho, hembra, alimentación. Clar. Y una de las cosas que nos interesaba más era el tema de la hibridación con el gato doméstico. La verdad es que sacamos desde 99% de gato salvaje hasta el que más híbrido era, que era un 89% de gato salvaje. O sea, que la hibridación aquí en el Valle de Arán por lo menos casi es mínima. I a més pel tipus de paisatge, m'imagino, perquè suposo, a mesura que t'acostes cap a poblacions deu ser més fàcil la hibridació, però aquí en aquestes zones del Portilló tot això m'imagino que de gat domèstic no hi deu haver gaire. Les poblacions queden bastant lluny. Sí, quedan bastante, ¿eh? Pero mira, por ejemplo, tenemos un caso en la zona del Portillón donde nos salió, eso fue la temporada pasada, donde nos salió una colonia de unos 4 o 5 gatos domésticos. Y justamente, pues la siguiente imagen, o a los 2 días, se nos aparecía el gato salvaje por allí. Sí, que fue... Sí. Hombre, lo guay al final de todo esto es que te puedes salir de todo. De todo. Clar. I mapegeu? És a dir, totes aquestes dades que acabeu concloent, les aneu posant en mapes? Es poden visualitzar? O encara no ho teniu això establert? Pues mira, la temporada pasada... Vull dir, les dades són del que treballeu, sí? Sí. La temporada pasada, nosotros lo que hacemos al final es, cogemos las imágenes, las clasificamos en un drive y luego tenemos un coordinador jefe, que sería Marc Gallardet, que es del Zoo de Barcelona, sí. Y entonces luego él hace el tema de... con la aplicación de Estudio R, cosas así. Vale. Que luego ellos ya hacen las estadísticas. Y luego es verdad que cuando acaban de hacer todas estas estadísticas, nos pasan el informe de este año. Entonces tú te metes en la página web de Grup Feliç y allí te salen los resultados, por ejemplo, de la temporada pasada. Vale. Claro, y este año ya obviamente saldrán los de este año, y que ya veréis que hay alguna sorpresa. I quin és el principal problema del gat silvestre? És a dir, és un depredador petit, no és que sigui molt gran, però deu tenir algun depredador més gros o problemes antròpics o... Sobre todo lo que le afecta mucho es el tema de convivir con el zorro. Con el zorro y con el tejón, por ejemplo, es lo que... Sí, es lo que nos comentaron, que deben hacer mucha rivalidad entre ellos, entonces donde sale mucho zorro o donde sale mucho tejón, la población de gato es menor. Pero claro, aquí en el Valle de Arán ya te digo,
nos ha salido un montón de tejón y un montón de zorro, y la verdad es que de gato esta temporada nos ha ido muy bien y con alguna especie que, bueno, que ya se irá viendo en el futuro. Bueno, això és una bona notícia. No, es increíble, nos ha salido una temporada brutal. Com viuen aquests gats? Viuen en grups familiars? Són solitaris? Bueno, mira, nosotros lo que hemos podido ver por las cámaras de fototrampeo es que son solitarios. Nunca hemos cogido a dos gatos en una misma cámara. Entonces, bueno, yo intuyo que sí, que son más solitarios que otra cosa. Y luego la zona donde les gusta mucho, por ejemplo, antes de empezar nosotros el proyecto hace 2 años, ya empezamos a buscar información, ¿no? A cómo meter cómo meter la cámara. Obviamente, dónde meter la cámara para que las imágenes sean más óptimas. Y bueno, mira, pues la zona de Balartíes, que no sé si habéis ido, es una zona que tiene un montón de boj. ¿Qué pasa? Sí. Pusimos una cámara allí. No he encontrado tanto gato en mi vida. La cosa es que Sí. La cosa es que, por lo que me comentaron, es que el boj, ellos marcan con orina, ¿no? Sí. ¿Qué pasa? Que el boj debe tener una capacidad de retención de olores que debe ser increíble. Entonces, el tener un bosque de boj más un mosaico ya es increíble. Hemos encontrado gatos, bueno, tenemos vídeos de gatos desde marcando hasta intentando cazar, hasta, bueno, un poquillo de todo. Hosti, Déu-n'hi-do, eh? O sigui, que hem d'entendre que són solitaris i, a més, són megaterritorials. O sigui, es marquen el seu territori per evitar competències. Sí. Y luego nosotros, obviamente, cuando recogemos los excrementos, no se recoge el 100% de los excrementos. Se tiene que recoger por lo menos 2 o 3 segmentos. Como muchísimo, sí, para dejar un poquito, porque no sabemos si marca con el excremento o no. Déu-n'hi-do. I escolta, i sabem quants individus podem tenir per quilaran? Els heu pogut comptabilitzar Y no es fácil. Por ejemplo, mira, para que te hagas una idea, se puede tener una estimación, ¿no? Porque nosotros tenemos las cámaras colocadas de tal forma de que si hacemos un círculo alrededor de la cámara, tiene que haber entre 1,5 kilómetro y 1,7 kilómetros. ¿Por qué? Porque se dice que más o menos el territorio del gato puede ser ese. Entonces se puede sacar una aproximación de lo que pueda haber. Es verdad, es la del macho, ¿eh? La de la hembra, el territorio es un poquito más pequeño. Sí. Claro, llevamos 2 años, nosotros firmamos más o menos para llevar el seguimiento 5 años. Entonces, pues mira, dentro de 5 años a lo mejor sí que podemos tener más una certeza de lo que podemos encontrar aquí en el Valle de Arán. Pero bueno, ya te digo que los resultados son muy buenos. Bueno, o por lo menos para mí, a mí esta temporada me flipó. Escolta, per acabar, pot ser que el gat sigui un d'aquests animals molt desconeguts encara? Sí, por supuesto. Al fin y al cabo, se le dice que es el fantasma de los bosques, ¿no? Porque es súper difícil verlo. Al fin y al cabo es una especie que casi no está estudiada. Te digo, esto empezó desde Escocia y, oye, se metieron en Cataluña y de repente los del Zoo de Barcelona se dieron cuenta de que había uno que estudiaba la población, otro que estudiaba los excrementos, otro que no sé qué, otro que no sé cuántos, se juntaron y formaron el Grup Fèlix. Y ahora poco a poco pues nos vamos metiendo la gente que nos interesa más este tema. Así que mira. Doncs escolta, Alberto, moltes gràcies. Et deixo aquí amb les càmeres i amb el gat. Sí, muchas gracias, Joaquín, encantado. Vinga, ens veiem. Vale, hasta luego. Que vagi bé, adéu. Doncs va, després de deixar l'Alberto, anirem cap a un altre bosc, el de Girona, on hem de trobar... A veure, estem baixant per uns corriols estrets, ple de bardissa. Ui, que ens enganxem. Doncs anem a buscar en Xavier i l'Eric. Ells són del grup Fèlix, que també els podeu seguir a les xarxes socials. Fèlix està inclòs a dintre de l'ICAQUENA, l'Institució Catalana d'Història Natural,
i fan, des de fa molt temps, aquest seguiment del gat fer per tot Catalunya. Doncs, a veure, sí, aviam, mira, sembla que estan per allà baix. A veure què estan fent. Anem, va, som. Hola, Xavi. Eric, què tal? Bon dia. Bon dia, com esteu? Bé, bé. Sí? Va, fem les presentacions. Aviam. Xavi, tu ets el secretari, diguéssim, tècnic important de la Institució Catalana d'Història Natural. Feu el seguiment del gat des de la institució. Sí, de fet, és una de les branques dels grups de treball que hi ha dins la Institució Catalana d'Història Natural, que és el grup FELIS, que en aquest cas es dediquen als carnívors. Tindríem altres grups de treball que treballen amb invertebrats, amb orquídies, etc. Però llavors, diguéssim, avui aquí estem amb el grup FELIS i amb l'Eric, no? Que és el coordinador del grup ara, i diguéssim que estem aquí en una parcel·la que tenim muntada aquí a la zona de les Guilleries, pels voltants d'Osor, vull dir. I, Eric, tu ets el tècnic, diguéssim, de FELIS. La pregunta és, escolta, aquí a Girona, a la demarcació de Girona, tenim gats a fer? Bé, sí, jo sóc un dels coordinadors del pla de seguiment, com m'ha dit en Xevi, i sí, a la demarcació de Girona hi ha gats fers. De fet, aquí a les Guilleries on som avui n'hi ha algun, no són molt abundants però sí que en anem trobant algun, i llavors doncs, cap a la zona de l'Albera, zona del massís de les Salines, la Garrotxa, Ripollès, tot això, comarques de Girona, sí, és un bon lloc pels gats fers, sí. I com ho feu per identificar el gat? Perquè m'imagino que el gat deu ser bastant esquiu, no es deixa veure gaire. Té unes activitats nocturnes, potser, a més? O sigui, que fàcil no ens ho posa. No, fàcil no ens ho posa i és bastant difícil que sortim a passejar pel bosc, anem per un corriol i que ens el trobem. Hi ha casos, però és bastant difícil. I clar, aquí, per fer el seu seguiment, aquí el que fem servir és una manera indirecta, que és instal·lar càmeres d'aquestes autònomes, que amb autodisparador, i fem aquests nuclis de 12 càmeres, on busquem passos de fauna, llocs idonis per la fauna, i llavors aquí instal·lem aquestes càmeres, i quan passa un animal per davant, ell automàticament es dispara, fa la foto o vídeo si ens interessa, i es va guardant tot amb una targeta de memòria, com una càmera digital d'aquestes d'avui en dia, però lligada amb un arbre i amb un autodisparador. Ara aneu a muntar, no? M'imagino. Sí, ara estem aquí en una de les zones que tenim parcel·les i anem aquí a muntar. Doncs jo us acompanyaré una mica. Escolta, una cosa, veig que és un bosc bastant selvàtic aquest, de molta alzina, molt d'arítjol, heura, molt tapadot. Aquest és el bosc ideal del gat? On te'l trobaríem, el gat? Vaja. A veure, no és el bosc ideal pel gat. El gat, sobretot, hem vist que li agrada, o se sap que li agraden aquestes zones de mosaic agroforestal, zones obertes on poder caçar ratolins, que són la base de la seva alimentació, i això sí, zones boscoses on poder trobar refugi, perquè és una espècie bastant esquívola, i això també valora que hi hagin totes aquestes zones de refugi per poder amagar-se també durant el dia. I també li agrada, suposo, estar-se a prop de les cases de pagès per facilitar la reproducció, no? M'imagino. Qui em contesta? Va, l'Eric, en Xavi? Eric, Pregunta va. complicada. No, en general no. És un animal força esquiu, que si pot evitar qualsevol contacte amb l'home, ho fa. És a dir, a prop de granges hi podem trobar altres carnívors que tenim a la zona, com poden ser guineus, teixons, gorjablancs, però el gat com a tal no l'esperaríem a prop de cases de pagès i de masies. Però en canvi sí que busca o sigui, la seva tendència és buscar la reproducció, la descendència. No seria fàcil trobar un gat domèstic per facilitar la reproducció, diguéssim, no? Seria l'ideal en aquest cas, no? De fet, aquí és on tenim una mica el drama, no? Amb l'espècie, que a les cases acostumem a tindre gats i així, que no és ni bo ni dolent, no? És una costum que tenim de tindre animals domèstics, però esclar, els gats que tenim a les cases és una espècie molt propera al gat fer, i esclar, llavors si un gat fer està a l'època d'aparellament, volta, els gats de les cases també acostumen moltes vegades
a marxar lluny. Jo que tenim el gat a fora, a mig matí no l'hem vist en tot el matí, està voltant per allà als voltants i així. Esclar, si es troben, s'agraden, pot haver-hi aparellament. Què passa llavors? Que aquí hi ha una merma llavors de la puresa de l'espècie. Que llavors aquí comença a haver-hi ja genètica de gat domèstic, que es comença a barrejar amb la genètica del gat salvatge, i esclar, aquí comencem a tenir ja una, diguem, entre cometes, una degradació de l'espècie que va perdent aquesta puresa. El gat és l'únic felí que tenim com a espècie aquí a Catalunya, als nostres boscos. Clar, com a felí m'imagino que també menja el ratolí, com dèieu, però i el conill? És un aliment que necessiti el conill? O això més aviat ho deixarien cap als dins i... Sí, més aviat, sí. El ratolí és bàsicament ratolins del pont, tant ratolí de bosc com ratolí de camp i així, seria... Si la pot enxampar també ho faria, sí, vull dir, és com qualsevol gat, no? Que si pot enganxar un ocell o així, l'enganxarà també, no? Però bàsicament serien les mides de la seva alimentació. El conill ja saltaríem cap a espècies de felins un pèl més grossetes, ja. I de fet, si entréssim a parlar de felins grans, que en aquest cas serien els linxs o així, aquí per la zona nostra que ens tocaria el linx boreal, aquest ja arriba a caçar inclús cabirols. Vull dir que és un animal que enganxa tranquil·lament un cabirol que són 50 quilos i tranquil·lament l'enganxa. Però vull dir, el nostre gat, ratolins, animals de rosegadors petits, és la seva alimentació bàsica. Sí, respecte a això de que si el gat caça conills o no, a altres zones d'Espanya sí que es veu que el gat depreda sobre conill, sí. Aquí a Catalunya el que passa és que el gat, veiem que la distribució del gat està sobretot en zones més forestals, diguem-ne Pirineu, Prepirineu, també el massís dels Ports, però sobretot en aquestes zones forestals, i el conill és una espècie més pròpia de zones obertes, agrícoles, on el gat fer ja no el trobaríem tant. Llavors, aquí a Catalunya això puntualment sí que es pot alimentar de conill, però per la distribució de les dues espècies sí que en principi la seva dieta està basada gairebé exclusivament en micromamífers, com deia en Xevi. Zones obertes tampoc en tenim gaires per aquí. El creixement dels boscos ha fet que perdem precisament totes aquestes àrees obertes i per tant perdem una mica de biodiversitat en aquest sentit. Sí, de fet aquí on estem ara a les Guilleries és una de les zones que podríem dir ferèstegues que tenim per aquí a la zona comarques de Girona, comarca d'Osona, no? Perquè s'enganxa amb les dues. I de fet és una de les zones que ha patit un èxode rural important perquè trobem molts masos perduts per aquí dintre que en el seu dia havien tingut vida i esclar, aquesta vida comportava que l'entorn era molt més net, es vivia molt més del bosc, carboneig, llenyes, rabasses per fer pipes, vull dir que aquesta zona de per aquí era una de les coses que es feia servir i llavors, esclar, això va haver un moment que es va acabar, arribada del butà, arribada de l'electricitat, a les cases i així, el carbó va anar en baixada i la llenya també, no? I esclar, així aquí va haver-hi un èxode rural, perquè pràcticament aquestes zones vivien exclusivament d'això, i esclar, llavors què passa? Que el bosc arriba un moment que torna a recuperar allò que li havien pres, que eren aquests espais oberts que havíem obert per camps, vulguis o no, al voltant d'aquestes cases, el tros d'horta, una mica de bestiar, un tros per farratges, feia que hi haguessin aquests espais oberts, i aquí s'hi desenvolupaven espècies diferents de les que trobem dins el bosc. Al bosc trobem el ratolí de bosc, i en zones obertes trobem, per exemple, el ratolí de camp, no? I, esclar, tot això fa que hi hagi molta més diversitat i molta més riquesa d'espècies. Al anar-se tancant les espècies d'espais oberts, les anem perdent i van guanyant espai les de bosc. De fet, les espècies que estan en més perill o estan en més decadència actualment són les d'espais oberts, perquè de fet a Catalunya el bosc ha anat guanyant molt i molt d'espai degut a aquesta pèrdua de món rural, no? Que ha anat aquest abandonament i que el bosc va recuperant el seu lloc. I per tant el gat doncs, també és un d'aquests afectats, no? M'imagino. No sé si està protegit fins i tot, el gat? Té una protecció de fauna? Sí, efectivament, el gat és una espècie protegida. De fet, se'n saben ben poques coses del gat, de fet ho estem estudiant perquè és una espècie d'això que cal aprendre'n molt més d'ella i això actualment està protegida a Catalunya, sí, sí. Per tant, si està protegida, millor no tocar cap gat que ens trobem
A part d'emportar-los una esgarrapada, perquè suposo que el caràcter deu ser així bastant hostil, no és un gat domèstic, a part d'això que normativament tampoc, diguéssim, està a les nostres mans d'anar a cuidar cap gat de ningú. No? És allò que deies, Eric, que truquem als rurals i que facin... Bé, de fet, ara com ara és de les més antigues. De fet, aquest any celebrem el 125è aniversari de la seva fundació. I tot i que té aquest nom així tan d'institució, al final, de fet, som monens que ens nodrim molt del voluntariat. Vull dir, o estem entre el pont entre la gent tecnificada o la gent, diguéssim, científica, però també d'una gran base de gent que es dedica a fer estudis, a fer seguiments i que majoritàriament són molta gent per afició. Tenim un gruix de gent que ja és per treball, però també tenim un gruix de gent que és molt per afició, que ens aporten dades, que estan en aquests grups de treball, com havia comentat, per exemple, hi ha gent d'orquídies, hi ha grans professionals del món de les orquídies, dels invertebrats, també tenim uns quants grups que s'hi dediquen, i que tenim un gran grup de gent que generen un volum molt important d'aquests grups d'espècies de recerca, sí. És a dir, si jo volgués participar de l'estudi del gat amb el grup Fèlix, com ho hauria de fer? Si és que es pot, no sé. Eric? Sí, doncs bé, tenim una adreça de correu, també tenim una pàgina web, però l'adreça de correu que és gatfe.felice@gmail.com. Doncs allà tothom que estigui interessat en col·laborar o vulgui informació doncs ens pot escriure i veurem quina és la millor manera doncs, de que puguem col·laborar amb aquesta persona. Sí, tenim diferents maneres de col·laborar, llavors amb la gent així que té, per exemple, que és aficionada al fototrampeig i té potser una o dues càmeres que les va posant al bosc, sí que tenim doncs, un portal on ells poden penjar doncs, les fotos que van obtenint i al cap de l'any doncs, totes aquestes imatges nosaltres les podem utilitzar doncs, per fer estudis dels carnívors que tenim al país i ells també doncs, en aquest portal poden veure doncs, les imatges d'altres usuaris que utilitzen doncs, aquesta plataforma per penjar-hi imatges i és una mica doncs, donar però també rebre. No? També si és una persona o amb més temps, amb més implicació, amb més motivació, llavors tenim aquestes parcel·les de seguiment permanent que es disposen 12 càmeres en una zona, separades 1,5 quilòmetres entre elles, i que les tenim durant 3 mesos al bosc i es repeteix any rere any per no només tenir una foto d'aquell any, sinó tenir un vídeo dels diferents anys què està passant en aquella zona amb la comunitat de carnívors, no només amb el gat, que al final és una espècie que utilitzem com a bandera perquè és una espècie de la que se sap poc, protegida, és l'únic felí de Catalunya, etc. Però al final és un paraigua per també permetre'ns estudiar tota la comunitat de carnívors que tenim als nostres boscos, als nostres prats, al nostre voltant. I ara em dèieu que anàveu a col·locar càmeres per aquí dalt? Sí. Per aquí dalt ens en buscarem una miqueta per aquesta zona i busquem un punt que tenim un bon pas de fauna per poder-los posar. Doncs escolta, jo us acompanyo. Us sembla bé? Sí. Doncs va, vinga, som-hi. Anem-hi. Doncs ara estem caminant per un pas de bestiar molt estret, un pas d'animals. L'estem resseguint, no caiguem per aquí, i ens estem enfilant en un talús bastant dret i ple de matollar. A veure, que no se'ns enganxin els cables per aquí, perquè no anem equipats precisament de la millor manera per passejar per aquests llocs. Ara estem buscant un lloc estratègic per col·locar aquestes càmeres de seguiment de fauna. I res, continuem pujant, doncs vinga, som-hi, va, amunt. Sí, tant i tant. Va, anem. Ui! Va, ens hem parat aquí en un talús d'alzines, de boixos, i ara què estem fent aquí, Eric i Xavi? Què estem muntant? Estem muntant una càmera en aquesta alzina?
Sí, ara estem aquí instal·lant una de les càmeres que fem servir pel seguiment de carnívors, que forma part d'una parcel·la de seguiment que tenim aquí muntada, de les moltes que tenim a Catalunya, i això, instal·lem ara la càmera i la tindrem aquí durant 3 mesos a veure què enregistra. 3 mesos, Déu-n'hi-do. És una càmera així amb colors que passen desapercebuts. Molt bé, en teniu moltes, no?, de càmeres d'aquestes col·locades? Sí, de fet, bueno, aquí a Osó, això, la parcel·la són 12 càmeres. Llavors, arreu de Catalunya ara mateix tenim unes 40 parcel·les, per tant, si multipliquem això 40 per 12, serien cap a unes 450 o gairebé 500 càmeres que cada any volten per Catalunya enregistrant la fauna. Carai, així, Eric, us nodriu de tota aquesta informació que recullen aquestes càmeres instal·lades i que recordem que si mai en veiem alguna és claríssim que no s'han de tocar, que tenen una informació, si dius que d'un mes, imagina't la informació valuosa que hi deu haver allà dintre, no? Sí, exacte. Nosaltres, bé, les tenim això 3 mesos i normalment un cop al mes venim a veure com estan i a recopilar la informació per si passa qualsevol cosa. I llavors sí, totes aquestes parcel·les les porten voluntaris que van acumulant les dades i llavors ens les envien al projecte perquè puguem gestionar tot aquest volum de dades a nivell de Catalunya. Va, ja la tenim configurada i la posem. Molt bé, ara la col·loquem aquí a l'alzina. Carai. Aquesta té l'avantatge de que té una mica de pantalla i que et permet llavors veure què està enfocant. Home, l'enquadrament és important, no? Sí, que els primers models que hi havia havies de fer una miqueta ull cap on t'enfocava la lent, on t'hi havia la cèl·lula, i en aquest moment et veus una miqueta l'enquadrament que ja et farà. Clar, pensem que estem intentant capturar gats, per tant, un gat no és un objectiu molt gros, amb un espai així important com el que tenim ara aquí. Intentar que passi un gat per aquí dintre aquest enquadrament, o ho fem bé, o la càmera es pot disparar, i no filma res. De fet, si no passa res, cap animal per davant, generalment ja no dispara. Però això és més difícil, que a vegades com ve la llum del sol, si fa un contrallum o així, com que va amb infraroig també, doncs a vegades te van fent disparar fotos. Clar, tu vens aquí, reculls la targeta, 3.000 fotos. I d'aquestes en tens 25, a vegades, que hi ha alguna cosa, i la resta tot són imatges. Que no hi ha res, que és aquella branqueta que s'ha anat moguent. 3.000 fotos, això vol dir que t'estàs una setmana davant d'un ordinador mirant fotos? No, perquè els anem classificant en unes carpetes pel nom de l'espècie, i tenim carpeta per cada càmera, tenim una carpeta que dintre està subdividida per espècie. I llavors si pots jugar, que dius, tens una pantalla i tens totes les fotos ja obertes, tu vas passant i dius, 5 de seguides de la geneta. Aquestes 5 ja els agrupes. Però clar, em sorprèn, o sigui, no és només un tractament de dades sobre el gat, aquí el que esteu fent és un tractament de dades de qualsevol tipus, en aquest cas d'animals, que passi per davant la càmera. Correcte. Em dèieu també que comproveu els horaris, que és important l'horari, per saber els moviments en quins horaris el fan, i per tant teniu un estudi global de tota la fauna que passa, a quines hores passa per davant d'aquestes càmeres. Sí, correcte. I diguéssim que tenim estandarditzades les hores. Un cens molt complet, diguéssim. És el que s'intenta. Xavi, això és important saber si hi ha ratolins o no. És la base. El gat. El gat és el seu aliment i altres rapinyaires que trobaríem forestals i així, que ara el tema està que, de fet, aquí a Osó fins aquest any tenim una parcel·la d'aquestes del Semice, que seguim els petits mamífers, i ben magra la cosa. Vull dir, poques captures, clar, el bosc està sec, no hi ha fruit, hi ha sequera, doncs clar, faltes d'aigües en certes èpoques, humitat, esclar, això fa que les espècies no fan com nosaltres, que si nosaltres tinguem menjar o no, criarem. Ells si tenen menjar, fan reproduccions, si no hi ha menjar, i si reprodueixen però no hi ha menjar, no arribaran a lloc. Clar, si ens falten els ratolins, falten aquests petits micromamífers, els mesocarnívors també comencen a trobar aliment, clar, tots van reduint, i és una cadena. I ara mateix estem en aquest punt que la cosa està baixa, realment.
Escolta, molt interessant, gent? Jo us deixo aquí col·locant més càmeres. Molt bé. Moltes gràcies per haver passat pel Pas dels Llops. Escolta, si volem veure els resultats de tots els vostres treballs, com ho hem de fer? Eric? Doncs a les xarxes socials de Fèlix, a l'Instagram o a la nostra pàgina web, que hi pengem els resultats que anem traient cada any, doncs allà els podreu veure tots ells. Molt bé, escolta, doncs moltes gràcies. Que vagi molt bé això. Va, salut! Adéu! Adéu. Doncs vinga, llopada, que això és tot per avui. Hem conegut el fantasma del bosc. Traieu les vostres conclusions, comenteu-les a les xarxes socials, etiqueteu-nos per fer-vos un seguiment de les respostes, de les opinions. Nosaltres ens veurem en el proper podcast, o si ho preferiu per aquestes muntanyes. Us convido que entreu al Refo, al refugi.org, i seguiu-nos a les xarxes socials on anem informant de tantes coses que passen i de tantes coses que fem. Seguiu-nos també a l'Spotify, que cada dia creix una mica més, el Pas dels Llops. Avui l'han fet possible l'Alberto, d'Aran per a Natura, l'Eric, en Xavi, del projecte Fèlix, de la Institució Catalana d'Història Natural, a qui agraïm moltíssim la seva participació, i ja els podeu seguir a tots a les xarxes socials, perquè pengen informacions que són molt interessants. I qui us ha parlat? En Miquel Alemany. Abans de marxar, recordem, sense descomptar-nos a ningú, que som més de 8.000 milions de sàpiens en aprenentatge constant per saber que al bosc millor no tocar res i al medi natural no hi hem de deixar cap mena de rastre. Apa, doncs, visca la Terra!